Si et posés aquests diners damunt la taula i et digués que te'ls deixo perquè et compris el que vulguis i que ja me'ls tornaràs quan puguis, però amb interessos, els agafaries? Saps si tens la capacitat real per tornar-los? Val la pena pagar amb diners que no són teus? És una oferta que no pots rebutjar? Parlem d'endeutar-nos. Endeutar-se vol dir demanar diners, amb el compromís de tornar-los més endavant. Normalment els demanem a una entitat financera, però també podem demanar-los a una empresa o fins i tot a una persona en particular. Liquidar o eixugar el deute vol dir tornar tots els diners amb les condicions acordades. Ara bé, el préstec de diners o crèdit sol tenir un preu, que són els interessos, és a dir, la quantitat extra que paguem per aquest avançament, o les comissions, que són les despeses associades a aquest servei. Val la pena endeutar-se? Vegem-ho. Un deute raonable podria ser, per exemple, demanar diners per comprar una eina de treball, com un ordinador o una furgoneta. Aquesta eina et permetrà obtenir ingressos, eixugar el deute i, si tot va bé, generar beneficis. Un deute no raonable és aquell que no et proporciona cap benefici real a llarg termini, com per exemple un capritxo o simplement disposar de diners sense cap objectiu concret. Si t'has endeutat i no pots fer front al pagament del deute, tens un problema. Pots acabar en un jutjat o pot ser que t'embarguin els comptes, és a dir, que en perdis el control, o bé que et posin en una llista de persones moroses que et dificultarà molt l'obtenció de nous crèdits, o en el pitjor dels casos, corres el risc de perdre propietats o fins i tot el sou. Endeuta't només per allò que sigui necessari. Valora si el deute t'aporta un benefici real. Calcula si podràs eixugar-lo amb el teu pressupost. Evita deutes per capritxos o compres impulsives. Endeuta't només si és necessari. I si el que guanyes a canvi val més que els interessos que pagaràs. No deixis que els teus deutes t'impedeixin gaudir de benestar financer. Demanar un préstec per muntar un negoci és raonable, gens raonable, una mala idea. Raonable. És millor endeutar-se per una compra impulsiva, una inversió de futur, tenir diners en efectiu, una inversió de futur. Eixugar un deute significa deixar de pagar-lo, tornar els diners amb les condicions acordades, deixar assecar els diners al sol. Tornar els diners amb les condicions acordades,